Les càmeres de fotos no s'aturen al llarg de tot el recorregut. Els mosaics, els vitralls, les escultures... Descobrir els secrets del Palau de la Música, la Casa de l'Orfeo Català, amb les visites guiades que es fan en diferents idiomes és una experiència, ja que durant tota la visita es pot descobrir el simbolisme amagat a l'edifici. És un símbol. És un símbol i els catalans s'hi veuen molt identificats, perquè és un símbol nacional i, a part, històric. Hi han succeït moltes coses aquí al Palau importants i és per això que els agrada molt venir. L'edifici creat per Lluís Domènech i Montaner és una de les joies de la ruta del modernisme. L'arquitecte va pensar en tots els detalls. Les columnes es converteixen en palmeres, les llums en flors i el sostre amb la seva cúpula invertida és el sol. I a l'escenari hi ha unes muses que inspiren els artistes. Mai veuran les 18 perquè elles estan aquí no per nosaltres, no per al públic, estan aquí per als artistes i als músics. Elles donen la benvinguda als artistes. No, realment és això, tant el color, les formes, tot, o sigui, et sents bé a dintre. És una egosintonia total quan estàs aquí dintre. Ara, en aquesta visita, potser t'has fixat més en els detalls, no? Vull dir, quan vens al concert, fas les dues coses, disfrutes de l'arquitectura i, a part, de la música, no? Avui ens hem fixat més, doncs, en els detalls que ens han anat explicant i alguna cosa, doncs, que no sabíem, tampoc. Es va inaugurar el 1908 i el 2003 Òscar Tusquets es va encarregar de la seva ampliació. Es pot visitar cada dia i, amb la ruta del modernisme, l'entrada té un 20% de descompte.